I ara tot seguit l'entrevista de la meitat de la setmana, la del Cosme, la cosmopolita. Cosme García, ¿qué tal? Buen día. Hola, ¿cómo estás? Molt bé. Sí, bueno, home. Bueno, ¿cuánto tiempo sin vernos? Sí, una setmana. Bueno, o menys. No. O menys. Home, no, sí. Avui en dia tot això telemàtic i els telèfons i tot això va molt bé. Bueno, Passa que i també et passes per aquí durant la setmana, per tant, per això si ens veiem 2 o 3 vegades per setmana. Sí, home, jo passo i algú te diu no puc, i un altre te diu estic gravant. O sigui que és difícil a vegades, no? Cosme, a qui coneixem avui? Mira, avui coneixem una persona que és nascut a Loja, saps on és això? No. Granada, però que se va criar en un poble ben a propet d'aquí, que segur que coneixes. Torrent de Cinca. Sí. Està aquí al cantó. Aquells que quasi bé parlen català-castellà. Ell té un fill, 2 nets, en aquest cas, bueno, pues, se va criar, com diem, en aquest poble, després se'n va anar a Saragossa a estudiar. A Huesca. A Huesca. Sempre dic Saragossa no per ser bé. A Huesca, mira, m'han apuntat bé. No és el mateix, dir Zaragoza que Huesca, perquè a més entre ells no es poden veure gaire aquí. També hem de dir que bueno, va estar en una impremta aquí, que era la impremta Coca, al cantó d'una superfície que venen roba ara, que abans havia sigut el Teatre Fèmina, i davant de l'antic sindicat Vertical. Ell és cantador de flamenc, és, a més, director del coro Romero i Jara. Més a més, és escriptor i és poeta. Bueno, jo diria que té moltes virtuts, les quals avui anirem coneixent una mica més de prop, i també hem de dir que, bueno, pues, és un renovador amb algunes de les coses que s'estan fent amb diferents entitats. Està casat amb una extremenya que es diu Maria. Paco Muñoz Pacheco, benvingut. Moltes gràcies. Jo en primer t'he d'agrair tota la tasca que fas des de que t'has jubilat. Treballes, jo penso, més que abans, no? Treballo més, el que passa és que treballo amb el que m'agrada. Bueno, tu marxes de la impremta Coca, però crees la teua pròpia impremta petiteta, però la fas allà a la Bordeta. Sí, jo vaig comprar la impremta Graftous, una que hi havia davant del Bisbat, Sí. que l'home ja s'havia d'haver jubilat, que tenia 69 anys, no tenia fill, era solter, i li vaig comprar jo la impremta. I vaig continuar treballant al mateix puesto, allí al carrer Pere de Come, 3 anys, fins que me vaig arreglar el local que tinc jo on vic a casa, a la Bordeta. I als 3 anys d'estar allí ja me vaig traslladar a la Bordeta i des de llavors fins que m'he jubilat. Em dóna peu a dir que tant tu com la teua dona sou uns manetes que s'heu fet i heu reformat una casa que teníeu a Torrent, no? No a Torrent, a Castellonroi. A Castellonroi la A teniu. Castellonroi, sí. Bueno, allí vam comprar un corral, vull dir, un corral mig derruït. I entre els dos, doncs mira, a mi m'agrada fer coses a les mans, sobretot. I entre els dos vam fer una casa que tenim molt guapa allà al poble. Jo voldria que aquesta entrevista fos homenatge a tu, però també a unes persones que jo he estimat sempre molt a la meva vida, que han sigut els impressors. Jo m'he criat amb aquella oloreta que havia de tinta i aquella oloreta que havia plom fosc al diari de l'Herida, cosa que tu al diari de Lleida coneixes per algunes coses, no? El meu pare va cuidar el jardí aquell que hi havia al davant més de 25 anys. És a dir, que nosaltres quan miràvem cap baix veiem a ton pare. I tant, perquè allí el meu pare li van dir, vostè només ha de cuidar un petit jardí que hi havia i pot plantar, perquè hi havia més terra, pot plantar el que vulgui. I si vol posar animals també, i sí, efectivament. El meu pare on ha estat sempre ha tingut hort. I allí un hort tancat pues, estava de fàbula. I tenia conills, tenia gallines i feia hortalícia, vull dir que... O sí, però això estava mossèn tan fort i vermell, devia de donar tomates bons a mossèn Genet. Suposo que allí donava de tot. Sí, hi ha la gent del diari igual. I va estar molts anys allí i ell passava molt perquè no era home de bar ni res. Jo hi anava sovint allí, que coneixia la casa i tal, no? I va estar molts anys allí. Jo sempre ma mare dic que era una esclava de rentar la roba amb mon pare ferroviari, però Déu-n'hi-do les bates, com les ficava, aquelles bates blaves, amb tinta, Déu-n'hi-do. Tinta i pols del plom i en fi. Pues claro, és el que es feia. Avui no, avui toques un botó i ja et surt l'imprès a 4 colors fet completament. Llavors no, llavors havies de tirar un color, limpiar la màquina amb gasolina, perquè la gasolina dissol, és com si fos l'aiguarràs de la pintura, dissol la tinta. Limpia, torna a tirar l'altre color, torna a limpiar i en fi, és el que hi havia llavors. Però ara no, ara és molt fàcil tot. Lo teu és curiós. Penses, escrius, coixeixes el llibre i ho pegues i després ho passes per poder donar als amics, per vendre-ho i el que guanyes ho dones a entitats benèfiques, és a dir que ho fas tot? Sí, a veure, jo el primer llibre que vaig fer va ser conseqüència d'un problema familiar que van tenir a la meva neta i gràcies a Déu se va recuperar i vaig voler donar tot el que vaig recaudar a la casa Ronald McDonald de Barcelona, que vam estar. La meva neta va estar allí 9 mesos.
I en el següent llibre el vaig donar per un familiar va tenir un nen amb síndrome de Down i també vam donar tot allò pel síndrome de Down. Aquest no, aquest no... Bueno, no he dit això. Aquest deu de ser lo comido por lo servido, perquè un llibre cosit, fet a mà, i a més, que no sé quantes pàgines té, està tot ple de poesia, amb un paper molt bo per la poesia, i unes fotografies meravelloses d'un solis que... Sí, aquest llibre és un llibre... És un homenatge a un aquarel·lista que era amic meu, gràcies, vull dir, malauradament ja no està entre nosaltres, i jo amb ell havia sortit a pintar per l'Horta de Lleida, pintàvem el castell, la mitjana, pintàvem... Bueno, jo prenia a dibuixar i a pintar. Ell sabia molt. Sortíem amb el Ramon Roca, aquell que deia que hi havia al carrer La Paloma. Aquell home era un artista. És a dir, quan sorties a esmorzar de la impremta... també exacte, esmorzàvem allí a la cadreria aquella i anàvem per tot Lleida i aquest home i aquest noi pintava molt bé i no sé, potser no se l'ha valorat tot el que se l'havia de valorar perquè era un noi enamorat de Lleida, sobretot enamorat de Lleida, de la cultura, era també poeta i jo vaig anar moltes vegades amb ell i la vídua me va donar els quadros i els vam imprimir i vam posar, em sembla que hi ha 6 quadros dintre i el que és la portada també és un altre quadre. Amb el qual la seva ovella és protagonista. Sí, la seva ovella, clar, un quadre, com se titula Batecs dins la boira, doncs és una seva ovella una mica difuminada, com si fos un dia de boira. Com passes un dia normal ara de la teva vida? Perquè és que estàs liat a tot, no? Tens un coro... Sí, doncs mira, jo al matí sempre la dona me diu no et cobra mai la casa al damunt, no et cobra mai la casa al damunt, perquè sempre estic, carai. Doncs al matí surto a passejar i el cap me va treballant, veig la gent i potser em surt algun poema i a la nit l'escric i després cada 15 dies tenim una trobada de poetes al Cercle de Belles Arts que ens posem uns deures, per exemple, a veure, demà de què parlarem? Pues demà parlarem de la màgia, per dir alguna cosa, i ens obliguem a fer alguna cosa relacionat amb allò. Després ja el primer poema ha de ser dels deures, per dir alguna cosa. Després ja llegim i recitem el que volem, no? Prefereixes escriure-us o recitar-us? No, jo prefereixo escriure. Normalment, dic, els poetes no són gaire bons recitadors. Jo m'ho veig. Els rapsodes milloren la nostra poesia. Vale? Una poesia, l'altre dia precisament que vaig presentar el llibre, doncs, la gent que va llegir poesies meues, jo me sonava també amb veu d'uns altres i més sabien com saben recitar. Normalment, almenys a mi em passa, els que escrivim no som gaire bons recitadors, no sé per què, però sí. Parlant una mica de la ciutat de Lleida. Tu vens, t'acomodes, tens un fill, tens 2 nets i amb la Maria feu la vostra vida. Què és el més atractiu que té aquesta ciutat de Lleida? A part de la seva ovella i el seu turó, per supòs. Jo dic la gent. Jo la gent de Lleida perquè han vingut parents meus d'Andalusia aquí, precisament fa un parell d'anys el dia al Pilar van estar, ens van reunir 24 o 25 que van venir d'Andalusia i es van quedar meravellats, a més de l'arquitectura de Lleida, amb la gent de Lleida. O sigui, no esperaven aquesta amabilitat com els tractàvem i van quedar meravellats. Jo és el que valoro de la gent de Lleida. I a més has tingut la gran sort de poder anar a fer poesies fora. Has anat fins i tot a Cantàbria. Sí, l'altre dia, aquest estiu vam anar a Cabezón de la Sal, el poble de la Maria Eugènia Fernández. Sí. I perquè van fer un llibre, entre ella i jo vam fer un llibre, que van escriure 3 poetes càntabros que estaven a Lleida, que per cert ja 2 ja no hi són. La Pilar, vull tenir un record per la Pilar. Ja. I la Pilar... Pilar Muñoz, més o menys. I l'altre, Alberto... Hòstia, ara no però bueno. Pues vam anar a Cabezón, vam estar allí presentant el llibre, vam estar molt bé, i vam gaudir d'aquell poble, que és un poble molt bonic. Molt bé, vam estar molt bé. Parlant també d'altres coses, és que a tu t'agrada cantar flamenc. D'on te ve aquest pal a tu de cantar flamenc? A mi el flamenc jo el tinc a la sang. El meu pare era un home que li agradava molt i nosaltres a vegades ens assentàvem en una habitació posant cassets de llavors al meu pare escoltant flamenc. Vull dir que és que a mi jo el porto dintre. M'agrada el flamenc i m'agrada una sardana, Vull dir que jo disfruto de les 2 coses. No, tu disfrutes de tot i, a més, ets soci de la Casa de Aragón, del Centro Galec, del Centro Extremeño, de la Casa Andalusia. Sí. T'agrada? Tens un ampli ventall per a disfrutar de les coses, no? Quan més coses tens, pues, pobre del que no té tantes coses per disfrutar.
I Però instruments? T'ha donat per tocar algun instrument? No, vaig començar tocant la guitarra, no res, va estar uns cursos que donen allà a la Bordeta farà un temps, i vaig estar un curs només, però m'agrada més cantar i compondre poesia, en fi. I un bon dia vas dir, jo per trencar, quan estic enfadat i tinc ràbia, en vez de discutir amb ningú, agafo i toco el tambor o el bombo a l'agrupació de la cofraria de la Aquí traus la mala llet de la vida, per dir alguna cosa, no? I toco el tambor a la Casa d'Aragó, que m'agrada molt també. Vull dir, vam començar, van ser uns quants els pioners, i m'agrada molt, i aquesta Setmana Santa surto a les professors a la Casa d'Aragó. De tota manera, cal veure que aquesta ciutat, jo l'altre dia ho deia, hi ha 200 persones que estem ficats al rovell de l'ou, que coneixem tot una mica i tal, però què és el que tu creus que li falta a la nostra ciutat de Lleida? I ara al hall d'aquí de la COPE estàvem explicant-ho amb companys com el Sergi Tor, el Ricard. Què és el que li falta a la nostra ciutat? Jo penso que li falta potser molta cultura. Molta cultura a la gent jove, perquè aprenen unes coses que sí, que són molt importants avui en dia, però jo penso que no valoren altres coses que també són molt importants, que es trobaran durant tota la vida, i haurien d'aprendre a triomfar amb elles, no? I a viure-ho. I és que, no sé, avui vivim d'una manera una mica rara, però jo penso que el que falta és ensenyar-los a pensar a la gent jove, i cultura, molta cultura. Cultura pels grans també, vull dir, no... A més que avui t'has fet feliç, només que entres a la porta, te trobes amb un gran escriptor i un gran poeta, que és en Joan Memo, no? Ha sigut com una... Espera de trobar-me'l, i és una gran persona, perquè clar, només la humilitat que parlen ja es veu que són grans persones. Paco, per acabar, em coneixes fa molts anys, a mi m'agradaria que ara me poguessis comprometre, ja sé que no voldràs fer, però fes-ho. Comprometre davant de l'audiència fent-me una pregunta d'aquelles que del món social, cultural, econòmic, polític, el que vulguis. Va. Pues a vegades te van preguntar a tu que per què no et presentes a polític, no? Teniu mania amb això. Però jo, mira, en lloc de fer una pregunta, te vull agrair que estigues en tantes coses i que portes endavant la tasca que portes en la federació. Perquè jo penso que és un tio que serveixes per a aquestes coses i... Però que això no és un compromís, home. No, bueno, però... T'he de preguntar alguna de compromís, home. De compromís? Pues no sé, ara no sé. Si que és una filla de 35-40 anys, llavors aquest seria el compromís, però no. Pues no sé, la veritat és que no sé què he dit. Doncs jo sí, el que vull dir que t'agraeixo molt tota la tasca que fas, tota l'empremta que has deixat. També vull recordar ton pare, que era el que ens feia el jardí a Ràdio Popular, Ricard, tinc-ho en compte. Quan estàvem a l'altre cantó saps que havia un jardí avall, ho cuidava son pare, i aquells tomates que havia i tot allò que havia era son pare. Per tant, s'ha criat una mica també quan era jovenet per aquí. Allí es van casar els dos germans meus. Una germana i un germà es van casar allí a la Mariana. A la Verge Blanca. M'hagués pogut preguntar, escolta, per què la gent no se fa més seva la Verge Blanca de l'Acadèmia? I això ja t'hagués respost. Algun dia me l'han de preguntar, que m'ho preguntin. Però per què t'ho han de preguntar, tu? No, home, per què? Perquè jo sóc una persona de les que més promociono a la patrona de la ciutat. O sigui, perquè és que jo crec que... Doncs vinga, per què no hi ha tantes més blanques a Lleida? Perquè hi ha molt negre. Perquè hi ha molt negre, no negre de pell, sinó que hi ha moltes persones que, perquè en aquell moment Pius XII va ser el que va dir que a perpetuïtat la Verge Blanca seria la nostra patrona, però en canvi hi ha gent que sembla perquè llavors en tiempos de quan havia Felip V i, bueno, i tot això són absurditats. Jo penso que la Mare de Déu sempre és una, que és la Verge Maria, crida-la com vulguis, però que és igual, les advocacions també s'han de cuidar moltíssim. Ricard, avui hem tingut amb una persona estimada aquí a la nostra casa i més a més que es dedica a moltíssimes coses, cosa que cal agrair. Molt bé. Doncs apa, gràcies, bon dia. Ja me'n vaig, adeu. Sí.